Escolta'm, no, vale, vale, no, no, et puc fer una pregunta? Sí. Tu vas anar a l'escola? Oh, i tant. Sí? I fins on vas arribar? Sí. Vas arribar als números? Sí, vale, va. Vinga, va. Preparades, ara sí, eh? Ara sí. Al 3! Sí. Pillat, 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 pillat. Bueno, es queda aquest nen aquí, aquest perro al seu lloc i el mocador també. Molt bé. Sabeu, sabeu que quan tu poses la màquina estan, esteu parats i el grup d'aquí, per exemple, arribes i agafes la bandera que l'altre t'ha agafat, quan agafis la bandera i pares aquest i te'n vas corrent. L'heu de salvar, d'acord? Vale. I ara algú s'ha de quedar al número 3. Algú que se'l quedi, d'acord?